Bona nit i benvinguts al 8è programa d'aquesta temporada del Borregaus i Carquinyolis, la tertúlia setmanal d'actualitat que Ràdio Televisió de Cardedeu emet provisionalment en substitució del informatiu del Cardedeu Informatiu. Avui comencem, introduïm un petit canvi amb el nostre format i en lloc de dedicar tota aquesta hora a un únic tema de manera monogràfica, repassarem amb els nostres convidats, amb els nostres tertulians, diversos temes d'actualitat que han tingut lloc durant els últims dies a la nostra vila. Careta i comencem. Abans de donar pas a les notícies, us presentaré a la tertúlia per primera vegada. Bona nit, Txela. Hola, molt bona nit. Bona nit. I finalment tenim a nosaltres en Pep Duran, que és planificador industrial i que també és ja és un habitual de les tertúlies del Borregos i Carquinyolis. Fetes les presentacions, veurem uns breus reportatges enregistrats aquests dies pels col·laboradors de la televisió. Cardedeu engega divendres amb 4 propostes noves de l'agrupació coral Cardedeuenca per omplir tot un cap de setmana ple de música. Dijous se'n va fer la presentació a la Sala de les Columnes amb l'actuació del grup de guitarres de l'Escola de Música Lluís Cullell. Tornem a obrir el festival amb una dona, amb una bona veu, i jo crec que serà la sensació, aquí l'hem vista en la presentació, que ha vingut a presentar-nos ella mateixa el que cantarà al Centre Cultural, i de veritat que ens ho passarem molt bé. Després tenim les Migues, que bé, és un gènere ben diferent, i amb flamenc, un flamenc especial, però que jo crec que també podrem omplir de bona música al Centre Cultural. Amb Calidoscopi, el dissabte al dematí, tornarem a ballar, a veure si ens fa bo, es fa un dia ple de sol i podem tornar a ballar al centre del poble, convidats tothom, aquest inclús de franc, i acabarem el diumenge amb una coral de Mataró, el cor de la ciutat de Mataró, un cor jove, amb molta empenta i que segur que ens agradarà molt. En aquesta 14a edició del festival hi ha programats dos concerts de 12 euros a l'entrada, un de 6 euros i l'altre gratuït. Al festival no li ha repercutit l'augment de l'IVA a la cultura. El cost de les entrades, lògicament, l'hem baixat perquè creiem que és la manera de poder incentivar una mica a que vingui més gent. No hem fet abonament com fèiem altres anys perquè es feia servir molt poc, però amb el preu de cada una de les entrades surt més bé de preu que no pas l'abonament de l'any passat. Lògicament també hem vigilat molt el tema de les despeses, els caixets també s'ajusten més i per tant bueno, esperem que tenir una bona entrada per poder quadrar els números perquè bueno, sempre és un patir fins que no arriba l'últim dia. L'ofici de carboner s'havia exercit durant segles a Cànoves i va desaparèixer quan van arribar les calefaccions elèctriques i de gas. Cada dos anys, l'Associació Cultural El Suí torna a fer carbó com es feia a principis del segle XX. 30 tones de llenya els serviran per recuperar l'ofici del seu passat. I després d'aquí ja ho portàvem a Cardedeu, a Granollers, allà on fos, ja ho veníem, en els carboners, que abans això cap a Barcelona, bueno, tot arreu en portàvem. I fins l'any 52, em sembla que em van fer de carbó, encara. Sí, i llavors ja va sortir això del butà i tota aquesta història, ja se'n van anar a Norris, i després ens vam haver de dedicar, en vez de carbó, a fer-ho amb llenya. I l'economia del poble, en part, funcionava a través del carboneig. Amb això vol dir que s'hi empleava molta mà d'obra, eren carboners de professió, la majoria, d'altres que només anaven a tallar a fer jornals, que molts eren els mateixos pagesos del poble, de cases petites, que no podien subsistir només amb el que feien de la casa, amb l'agricultura i la petita ramaderia que tenien,
i a l'hivern, sobretot, anaven a fer jornals a bosc. Pujaven amb les destrals penjades a l'esquena i anaven a tallar alzines, anaven a tallar boscos de ribera. Part dels carboners, doncs, hi havia els traginers, que també hi havia gent del poble, bastanta gent que tenia matxos i carros que traginaven aquest carbó que es produïa a les nostres muntanyes. Una de les feines dels primers dies de la carbonera és deixar la pila feta per encendre-la uns dies més tard. Aquí hem fet un petit obsequi, un record. El Museu Arxiu Tomàs Balvell va acollir la Cristina Martí en la seva conferència sobre els remers casolans. L'ús de plantes i remers medicinals extrets de la natura ha existit des de sempre, com a element instintiu dels animals. Per això, els homes primitius varen agafar aquests coneixements i han anat perdurant fins a l'actualitat a través de transmissió oral. La bruixa no deixa de ser una dona que sabia d'herbes. Totes les dones una mica bruixes ho som. En l'explicació, proposava els remeis naturals com una alternativa complementària i econòmica als medicaments químics. Mira, els medicaments químics potser són molt efectius d'entrada, però molts d'ells, no dic tots, però molts d'ells el que fa és que tapar-te els símptomes. Tu tens febre i potser te tapa aquesta febre, però no t'ajuda a veure per què tens febre. Llavors, a vegades és igual que els medicaments pel dolor. Te tapen el símptoma de dolor, però el problema el tens igual. El públic assistent prenia nota dels diferents remeis i solucions a mals comuns com poden ser un refredat, gastritis, problemes al dormir o nervis. Fa una ceba seca, això, ceba figueres, partida per la meitat, posada a la tauleta de nit, i a respirar l'olor de ceba. Els vapors sulfurats de la ceba fan calmar la tos al moment. També va detallar alguns tipus de plantes o fruites presents a la llar i les diferents funcions terapèutiques que poden tenir. Tot seguit, va desmentir els tòpics que envolten diferents remeis, com poden ser la tila. La tila no serveix per calmar-te, no. La tila, què fa? La tila et fa baixar la temperatura corporal. I com que et baixa la temperatura corporal, també et calma. Hem d'ajudar. Si voleu consultar la seva pàgina web, hi podeu accedir a través de www.elraconatural.wix.com/elraconatural. El Museu de Cardedeu va inaugurar una nova exposició. En aquesta ocasió ens ensenya una petita mostra dels morters de bronze catalans i castellans de la col·lecció privada de Lluís Graus, que conserva més de 300 morters del segle XII al XX. Aquí s'ha posat el més representatiu de cada època. S'ha fet una representació molt forta dels morters principals que hi ha aquí a Espanya, que són, que se'n diu, los gòtics. Dels gòtics n'hi ha més que de cap classe, perquè són els més importants i són els més antics. Els gòtics comencen en el segle XIII i acaben en el XV-XVI. En el XV-XVI acaben els gòtics i comencen ja morters del Renaixement. I a partir d'aquests s'han anat variant, a mesura que ha passat el temps, fins a arribar al XX. Els primers morters tenen el seu origen en la prehistòria, però l'evolució més important va ser amb la cultura islàmica, que és com els podem veure avui en dia. A l'exposició hi podrem trobar morters sense ornamentacions, però d'altres amb decoracions amb dibuixos com estrelles o petxines. També podrem veure morters amb escuts heràldics de la família amb què va ser la propietària. Els morters, exposats a la segona planta del museu, es podran veure fins al 26 de maig. El nom que han escollit...
Madrid es diu Lil... Per celebrar el Dia Internacional de la Dona el passat 8 de març, el Centre Cultural de la Vila va acollir l'espectacle Fèmines, actuació inaugurada per l'alcaldessa de la Vila, que va llegir el manifest del dia assenyalat. Pot semblar-nos utòpic, però pot... per poder virar cap al canvi ideal... L'espectacle va començar trencant el gel amb el públic, el que va participar fent massatges als del costat, així com aprendre a comptar d'una forma peculiar. La primera representació sobre el poema 8 de març de Maria Mercè Marçal va estar a càrrec de Lil Absolut, un grup format per noies de diferents edats i instituts de la vila o voltants. Tot seguit, la companyia Katsumi, que dirigia l'espectacle, va fer una actuació anomenada Quina dona, acompanyada de balls, recitació de poemes i imatges. Malgrat això, esperar darrere la persiana. A mi, arribar sempre tard a les coses. Ben pocs s'aturen a escoltar aquestes veus. La llamor espuma de los mares, cardumen i fianassa. Lumen del camp de batalla. El primer es diu plantar sobre la terra. Val la pena fer... Finalment, es va invocar al públic a escriure o dibuixar les sensacions que l'actuació els havia portat i llavors compartir-les tot obrint un debat amb els demés. Ballant i sobretot la veu. El cap de setmana fem les vespres de la Beata Verge. Entrem ja en temps de tertúlia amb els nostres convidats, els quals s'ha incorporat durant les notícies en l'Oriol Genís, que és actor i membre de l'Assemblea de Cardedeu. Benvingut, Oriol. Hola, bona nit. Com us deia, des d'avui, amb els nostres tertulians tractarem diversos temes, no només un, i el primer està relacionat amb internet, i més exactament amb l'activitat del regidor del Partit Popular a l'Ajuntament de Cardedeu, Jaime Gelada, a la xarxa, amb aquesta xarxa social Twitter. Fa uns dies un internauta va fer notar a la llista de correu de Cardedeu que el senyor Gelada tenia il·lustrat el seu perfil amb aquesta xarxa social amb la imatge de les Brigades Blanquiblaves, que és un grup de seguidors del Real Club Esportiu Espanyol de futbol, cosa que no seria res més que una anècdota, si no fos perquè la imatge d'aquest grup, de les Brigades Blanquiblaves, inclou simbologia que també feia servir les SS del règim nazi. A la mateixa xarxa s'ha anat debatent si és acceptable, és convenient o acceptable que una persona que té aquesta mena de preferències, diguéssim, ha de formar part o no de l'equip de govern municipal. A vostès què els sembla? I començo adreçant-me a en Pep Duran perquè ell va tenir un intercanvi d'impressions o d'opinions o de parers a través de Twitter amb el regidor Gelada. Sí, a veure, a la pregunta de si hauria d'estar una persona que té aquesta simbologia nazi en el seu Twitter. Estem veient imatges de l'estat actual del perfil de Twitter del regidor Gelada, que ha retirat aquelles imatges de les quals parlàvem, però com que a internet té memòria infinita, es conserven. Doncs, evidentment, jo no sé si ha de plegar o no ha de plegar, si ha de ser o no ha de ser. Diria que a mi no m'agrada, no considero que sigui correcte que sigui. De totes maneres, a mi, de tot, a banda del tema de la simbologia, no sé, que per mi ja és prou greu, perquè pot denotar un cert caràcter del personatge. A mi, com a persona que m'internauta, que li vaig enviar un tuit, una piulada, preguntant-li, perquè quan va sortir el tema a la llista de correu de Cardedeu, jo ho vaig mirar en el mòbil, en el dispositiu mòbil, i en el dispositiu mòbil no hi sortia la imatge de les brigades. Aleshores, li vaig voler enviar un tuit, jo crec que respectuós i crec que educat, preguntant-li si era cert o no el que s'havia informat. Ell em va contestar amb un tuit dient-me ja, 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 i tu,
ho ets de les brigades, i quan li vaig demanar una mica de respecte perquè li havia pregut, volia saber si un regidor del meu poble i de l'equip de govern de la meva població tenia simpaties amb aquest grup, em va contestar que deixa d'estar de tonteries i collonades. Aleshores, independentment del tema ja de, que és prou greu, el fet de tractar a la persona, si tu estàs al Twitter i ets un regidor i estàs a les xarxes socials, és molt normal que la gent se t'adreci, que la gent del teu poble, de la teu poble se t'adreci. I em va semblar bastant, diguem, no sé com qualificar-ho, però si més no, doncs, no gaire correcta la seva resposta. Independentment, torno a repetir, de la pròpia simbologia, que ja és greu. Txell, aquest és el teu negociat, la relació de les persones a través de la xarxa. Què en penses? A veure, vagi per davant que no tinc simpatia pel partit en el que està representant aquest senyor, però entenc que tothom es pot posicionar d'una manera o una altra a la xarxa, de la mateixa manera que ell segurament posicions que ell deu considerar extremadament independentistes també li fan bullir la sang, no? El que sí que està clar és que un a les xarxes no ha de ser provocador, perquè tot el missatge que emets té, és el que té aquestes xarxes, que te fan una difusió molt més ampla i que arriba un punt que tu ja no controles aquesta difusió. Llavors, tu pots tenir 1.000 seguidors, 2.000, pots tenir una relació completament correcta, pots expressar el que penses, pots dir les coses ben dites, però és clar, jo aquesta tarda m'he estat mirant uns quants dels seus tuits, a part de que hi ha molts errors ortogràfics, que això encara dona peu a més brometa i a més salsa per anar incidint en el tema, clar, és provocador, té un to provocador i esclar, llavors ell s'ho està buscant això, no? Per bé o per mal, si no ets la Lady Gaga que pots fer uns exabruptes i encara els teus fans et seguiran, jo penso que això li està perjudicant realment la reputació, perquè potser, com que no té més lloc per explicar el context en el que està escrivint aquells 140 o 130 caràcters, clar, allò queda una instantània que diu, en poc temps, queda, no tens més per explicar. Potser és un senyor molt més extremista del que expressa en les seves frases o potser és molt més moderat, però esclar, l'imatge que està donant, senzillament, jo penso que és bastant d'una reputació bastant penosa. I el que deia l'Albert a internet, per bé o per mal, el passat no el pots borrar. Per tant, d'aquí 5 anys buscarem regidor del PP de Cardedeu i potser ens tornarà a sortir aquesta imatge, que malgrat que se l'hagi canviat, se la va canviar tard. Joan, sí, una cosa a dir? A més de la seva reputació personal, vull dir, que no oblidem que també expressa la seva ideologia, que jo tampoc, òbviament, tampoc tinc cap simpatia pel partit on ell milita i per l'acord de govern doncs, que ha aconseguit a Cardedeu, per més necessitat doncs, que tingués la força majoritària, però que bé, que d'alguna manera ell està governant Cardedeu i per tant aquesta ideologia es posa en manifest doncs, quan ell té la foto de les brigades blanquiçules a darrere, quan ell fa broma sobre un fet doncs, tan greu com la de la ILP dels toros i amb la possibilitat doncs, de portar toros a Cardedeu, i dic fa broma doncs, perquè això i tot això doncs, ho hem vist també a la xarxa i queda, no? Per tant, d'alguna manera està expressant una qüestió doncs, que dius una persona amb tanta responsabilitat dintre l'Ajuntament de Cardedeu, doncs a mi realment doncs, em sap greu perquè és el meu municipi, més enllà de la seva pròpia reputació, sinó doncs, perquè és una persona que ha de dirigir doncs, les qüestions polítiques del nostre poble. No? A mi em fa vergonya que passi això, ho trobo detestable, que una persona així tingui accés a estar en un lloc com està i que ni l'oposició ni l'alcaldessa es dediqui a fer res amb això, no? O sigui, passi com una cosa que estan allà i mira, i bé. Jo precisament tenia ganes de si trobava l'alcaldessa per cosa pel carrer, preguntar-li si és que no hi ha res a fer amb això, no? És a dir, jo no he estat mai en un ajuntament, no sé si realment es pot fer una recusació davant d'una cosa que considero molt greu, perquè això demostra la impunitat del franquisme en l'estat que vivim, no? O sigui, tothom, a l'Alemanya, si tu fas apologia del nazisme o si tu dius una cosa d'aquestes, t'apliquen la llei, perquè van perdre la guerra, per una sèrie de condicions, pel que sigui. Aquí, fer apologia al franquisme encara no és una vergonya pels que ho fan. O sigui, jo penso que aquest és un dels problemes que arrosseguem, no? I que es demostra amb aquest tipus d'actituds. Jo crec que ell sí que deu voler ser un provocador, penso jo, i que a més es vanagloria de ser-ho. Jo he estat mirant avui una mica així, les brigades blanques i azules de què anaven, bueno, són provocadors, no? Estan al futbol i a més tenen a provocar, i a provocar aldarulls a fora. Quan,
quan es fa la llei de partits i es va contra la violència, resulta que la violència extrema dreta no es comptabilitza, no? Només comptabilitza l'extrema esquerra o la del que en diuen de les esquerres. Bueno, penso que hi ha un tarannà a l'Estat que ja va per aquí la cosa, no? I jo, això, o sigui, que és vergonyós que passi això, i desitjo i desitjaria que es pugui solucionar, doncs, que aquest senyor se'n vagi i ocupi un altre del PP, del Partit Popular, que almenys no tingui aquest tipus d'idees, aquest tipus de plantejaments. Perquè, a més, ells, per definició, la gent que té aquestes idees està en contra de la democràcia, per definició. O sigui, per tant, no entenc què fa jugant al joc democràtic. Bueno, si suposi assaltar el poder, com vulgui fer això. Però vaja, vull dir, a part d'això, no entenc què fa una persona així jugant a aquest joc. De fet, ja seria el segon canvi, si això es produís, seria el segon canvi del grup popular de l'Ajuntament de Cardedeu, perquè inicialment el cap del grup era Ingrid Ruiz, que va deixar el càrrec i llavors va ocupar el seu lloc Jaime Gelada. Es costaria millor. Sí que és cert que ja potser, tampoc és incidir massa en el tema, però sí que a mi m'agradaria que algú, i jo estic d'acord amb l'Oriol, sigui partits de l'oposició, sigui partits del propi govern, sí, és a dir, jo dubto molt que gent que està en el govern, en el mateix govern, se senti còmode amb aquesta situació. Jo és que ho dubto molt. Estic pràcticament convençut de que hi ha gent, o bastanta gent que està en l'equip de govern, que no està còmode amb aquesta situació. Quan tu no estàs còmode amb una situació, llavors el que has d'intentar és fer alguna cosa. Ara, el tema està és què es pot fer, no? O què s'ha de fer. Això, el que estàs dient és el grup majoritari està segrestat pels altres dos grups amb els quals governa? A veure, jo crec que d'alguna manera sí, això s'ha demostrat en diverses ocasions. El tema està en com sortir d'aquest segrest, no? I que hi haurà segurament gent que dirà, doncs trenqueu el pacte i governeu en minoria, uns altres diran, si governem en minoria som només 6 regidors, s'ha de portar tota la gestió de Cardedeu del dia a dia de 17 regidories. Petits... I aleshores, doncs, coses del directe. Sí, el directe, crec que el cos és el directe. I aleshores, doncs, aquí ja poden haver les diferents visions de com s'ha de fer. Jo el que tinc clar és que alguna cosa s'hauria de fer. Alguna cosa s'hauria de fer. Ara, si a mi em pregunta algú què s'ha de fer, doncs, sincerament, sense estar dintre, tampoc ho sé. Sense estar dintre, en el dia a dia, i en la conversa amb un i amb els altres, tampoc ho sé. Però repeteixo que crec que alguna cosa s'hauria de fer. En Joan, que ha estat a dintre, ens pot aportar alguna llum al respecte? No, o sigui, del que deia... En general, evidentment no en aquest cas, perquè... El que pot fer és governar en minoria o fer un altre pacte de govern que et conformi una majoria, això està clar. Si no es produeix cap d'aquestes dues situacions, jo crec que, havent estat a dintre o no, el que es demanaria com a mínim, en aquests casos, ha passat això, l'altre dia els altres comentaris sobre aquest tema, o altres ocasions on t'has sentit forçat, jo crec que l'equip majoritari pot acabar arribant a condicionar acords d'equilibri, com el que es va comentar, de l'estelada de l'ANC, que el Partit Popular es tirava cap a un costat, i això, bueno, s'entén i es poden més o menys explicar, però en molts casos s'haurien de donar la cara, és a dir, ell forma part de l'equip de govern, això que s'ha publicat ha sortit, s'ha contestat un ciutadà de Cardedeu, doncs tot l'equip de govern també podria dir quina decisió es pren amb això, i si s'han de demanar disculpes, com a mínim demanar disculpes, ja seria un primer gest per poder reaccionar. Jo no ho sé com s'han d'organitzar ara mateix a dintre, jo crec que és un pacte complicadíssim. Està clar que la força majoritària no vol governar sola, i pel que m'han dit, perquè clar, els conec i m'ho han dit diverses vegades, doncs era d'alguna manera l'únic pacte que van poder acabar fent. I ja està, i s'han entès, perquè estan governant, porten més d'un any i mig governant, i això, vull que no, són minúcies, vull dir, altres coses s'han decidit, sí, i altres coses s'han aprovat. Amb el que és la qüestió de govern, és molt important, però són minúcies en el sentit del que és la pròpia acció de govern. Per tant, amb moltes coses s'han entès, i amb aquestes formes, doncs, òbviament és on difereixen molt, i és on nosaltres ho volem fer treure, però... Però bueno, no ho sé, a mi personalment m'agradaria que no hi fos aquest pacte. M'agradaria, doncs mira, si Convergència és la força més votada, que governi, i si no troba ningú, doncs que governi en minoria i que pacti en cada ple, i en el fons és un exercici de democràcia puntual que seria un esforç extra, òbviament, per la força més votada. Però ja que hi és, també que n'assumeixin la responsabilitat i les conseqüències de coses tan greus com aquesta, i que bé, que no passi tot per d'això, perquè a la vegada, doncs, és el que deia, portem un any i mig, i les decisions s'han pres, i les han pres els tres partits que estan al govern.
Raquel, volies dir alguna cosa abans de tancar aquest tema? És probable que veient que ha canviat el perfil ja algú s'hagi sentit tranquil. Jo penso que la preocupació no és només pel fons, sinó la forma d'aquest senyor provocador, com una persona que està representant una part de la població que ens està representant, ens agradi o no, que està prenent decisions per nosaltres. Com pot ser una persona amb aquesta falta de respecte amb la que tracten els ciutadans i amb aquesta provocació? Jo penso que aquí, amb què hagi canviat això, no n'hi ha prou. Ha de demanar una disculpa i o canvia el seu to de veu amb el que parla la gent, o si no, que tanqui el Twitter com a públic. No, jo el que deia és que l'ha de demanar i que potser algú li ha d'exigir. Potser l'alcaldia li ha d'exigir també, com a màxim responsable. Bé, si us sembla, tanquem aquest apartat i passem a un altre que estigui una mica més vinculat al territori. Volia comentar, la vicepresidenta del govern català, Joana Ortega, va donar pistes fa uns dies sobre la futura llei de governs locals i va deixar oberta la porta a la creació de noves comarques, especificant sempre que això no impliqui un increment de cost de l'administració pública. I els municipis més petits acabarien delegant amb aquests ens comarcals la prestació d'alguns serveis. I una de les comarques de les quals, de nova creació de les quals es parlava, és el Baix Montseny, que és una comarca que fins ara virtual, del qual se'n parla, vull dir que té entitat en determinats àmbits, i que podria tenir la capital probablement a Sant Celoni. I per tant, Cardedeu en podria arribar a formar part, però sembla que l'Ajuntament se n'ha desmarcat d'això. En qualsevol cas, us sembla que Cardedeu pot arribar a tirar cap al nord o sempre estarà vinculada a l'àrea d'influència de Granollers? Qui vol començar? Sí o sí, hi ha un... Amb això jo no ho tinc gaire clar, sincerament. Us sentiu del Baix Montseny? Us sentiu perifèric de Granollers? No, perifèric de Granollers no ho sento, però no me'n sento. Em sentiria en aquest cas més del Baix Montseny. Però també hi ha un detall que jo he pensat com a exemple, d'exemplificar aquesta dualitat que estem immersos en el Cardedeu en aquest sentit. El mercat setmanal que tira més de la nostra zona a Cardedeu, de la comarca, no és el de Sant Celoni, és el de Granollers. És a dir, la gent té més tendència a anar al mercat de Granollers el dijous que no anar al mercat de Sant Celoni els dimecres. Però d'altra banda, per altres aspectes, doncs potser ens sentim més propers al Montseny i no tant a Granollers. És a dir, jo em sento molt més proper a Vilamajor, a Llinars o a Sant Celoni que no pas a Mollet, que és una ciutat de 50.000 habitants. Això també està clar. Això com s'ha d'estructurar d'una manera administrativa? Perquè en el fons estem parlant d'unes divisions administratives que no sé si fins a quin punt llavors tindrien gaire càrrega política, que no ho sé. Però a nivell de sentiment, sí, jo em sento més del Baix Montseny que no de l'àrea Vallès Oriental Sud. Però també hi ha aquesta realitat, no? Que tenim molts lligams comercials d'això amb Granollers. No sé, a nivell gairebé poètic, la possibilitat de deixar de ser del Vallès, sí que dius, home, som del Vallès, perquè som una població vallesana, però, òbviament, si tu parles del Baix Montseny, ara mateix és una possibilitat amb molt més valor afegit que no pas la del Vallès, la de Granollers, la de Mollet, i en aquest entorn on Cardedeu seria petit, contra una visió ja mirant el Montseny del que dèiem, de l'entorn, de tot l'espai natural que significa, de tota la xarxa de valor que es pot fer en municipis com Vilamajor, Palautordera, Sant Celoni... Jo, d'entrada, a títol personal, diria, home, si poguéssim triar, preferiria l'opció del Baix Montseny, segur. Però també entenc, no sé, que això no és una qüestió de decidir ho som o no ho som. És a dir, que jo sàpiga que el Baix Montseny és una cosa que s'ha anat articulant molt des de Sant Celoni, i Cardedeu, per un tema de límits, no hi ha estat mai tampoc molt convidat. Per tant, també pot haver passat això, que ara mateix que se li digui no sigui una cosa de dir tria, vol ser-hi o no vol ser-hi, sinó que no hi ha participat ja des dels seus inicis. I recordo inclús que Llinars estava intentant també ser l'últim municipi, perquè si Cardedeu hi fos també seria un contrapès de Llinars i Cardedeu a l'altra banda de la comarca, i ja no es plantejava des dels inicis que es començava a parlar d'això. Inclús, clar, té un valor també important, que també segurament hi haurà molts canvis a nivell d'administració i pot ser una comarca molt més feta a mida per mancomunar, depèn de quin tipus de serveis, i això seria important, perquè llavors també tindria el seu ens, tipus Consell Comarcal revisat, que segurament acabaran sent Consells d'Alcaldes, però que donaran molts serveis, i segurament també per aquí seria una altra oportunitat. Però jo crec que si Cardedeu no hi és, no és perquè sigui una decisió de dir hi som o no hi som, sinó
que jo sàpiga, de moment no hi ha anat madurant el procés i potser que ara es trobi una mica en aquesta situació. I si no hi hem estat madurant, ara entrar-hi de cop doncs, deu ser una decisió difícil de prendre i, a més a més, d'articular. Jo també crec una mica el que dius, no? Que segurament si Cardedeu pertanyés al Baix Montseny tindríem més entitat i potser estratègicament podríem desenvolupar plans que no estaríem tan arrossegats per la voràgina més de la ciutat a Granollers. Per la realitat, no sé vosaltres, però el 80% de persones que conec tenim tendència a anar a Granollers. Sí. I no tenim tendència a anar ni a Llinars, ni... I si anem a Vilamajor, anem a Cànoves, anirem perquè fan coses molt... diguem-ne, de caire específic que no trobaràs en una ciutat i que busques un altre entorn, però en principi les nostres relacions comercials de dia a dia agafem el tren per anar a Barcelona, no agafem el tren per pujar a Sant Celoni, a la majoria de gent. Llavors, estratègicament potser sí, però a nivell pràctic veig que tenim la tirada cap a Granollers, amb la qual cosa queda una mica... Bueno, jo que soc de Badalona i si fa 6 anys o 7 que soc aquí a Cardedeu, a Badalona passa una mica el mateix. Xucla tant Barcelona que Badalona perdia ja tota les ganes de fer coses individualitzades, això es perdia bastant perquè ja la tendència era sempre no, és que ja això ho comprem a Barcelona, no, és que jo ja aniré a Barcelona a fer això, no? I bueno, mica el que jo percebo també mica és això, no? Que és això que es diu una mica, que la tendència aquesta a la practicitat porta a anar més aviat a Granollers, però a lo millor sí que valdria la pena tenir un compte per això altre, per agafar especificitat i per tenir una cosa més propera amb una altra... Home, ara m'ha sorprès, perquè això no està massa assabentat, aquest tema que has dit, m'ha sorprès una mica que es vulgui fer això, no? Perquè això amb el tema de les vegueries, ara faré una pregunta jo, com lliga el tema de les vegueries amb tot això? O ja ho han deixat fer? És una qüestió comarcal i les vegueries sí una d'això més d'ordre... Jo crec que això va una mica lligat perquè el Moianès també és una d'aquestes subcomarques, però jo sí que tinc entès que, clar, Moià queda com molt aïllat, llavors sí que té un petit nucli que potser té més sentit i potser en el cas del Baix Montseny sí que té més sentit en l'entorn immediat de Sant Celoni, però no sé nosaltres a quin satèl·lit pertanyem, no? Bueno, també és veritat que és qüestió de canviar d'hàbits, no? Millor si resulta que ens surt millor al final, però anirem a Sant Celoni, que estratègicament potser podem desenvolupar un pla de sortir-nos millor. De fet, hi ha tot un grup d'emprenedors que es belluga molt a la zona del Baix Montseny, eh? Hi ha tot un moviment d'emprenedoria i cerveses del Montseny. A nivell de valor afegit, de novetat, de projectes rurals, agrícoles, de valors artesans, del propi Montseny, de les pròpies xarxes, segur que en té molt, seguríssim. I a mi especialment m'agrada molt més aquesta vessant, no? El que passa que la realitat és aquesta, el polígon industrial està encarat amb una via industrial que és l'AP7 i un altre possible d'això, les comunicacions, la carretera, la línia de tren... Té una altra visió. Suposo que també dependria una mica d'aquest Consell d'Alcaldes o Consell Comarcal revisat, o no sé com s'ha de dir o com es dirà, exactament quines atribucions tindrà, no? Bueno, les que tenen els consells comarcals, segur. Sí, però és que també són molts els que no sabem que tampoc massa bé que fan... Ja, el podria cada cop en tindran més, però hi haurà serveis que s'hauran de mancomunar, però pots pensar que possiblement serveis de neteja s'hauràs de mancomunar, potser no tot, però persones et podran estar... Si són coses d'aquest estil, no veig que sigui absolutament... És a dir, podem seguir anar comprant a Granollers sense problema, tindrem aquesta tirada d'anar... Pots anar ara a Sabadell, i és d'una altra marca, no passa res. Refereixo el cas que aquesta tirada la seguirem tenint, però que potser per Cardedeu ens pot anar bé, que és mancomunar aquests serveis. Jo penso que en Joan ha apuntat una mica, no? Anar cap al Baix Montseny potser portaria un model més de proximitat, més sostenible, un model menys industrial. Llavors, quin model volem? Volem el model, ara en parlarem, no, de més, el següent tema, que volem un model de macrosuperfícies, de franquícies, o volem un model de comerç de proximitat, d'ecologia, de sostenibilitat, de quilòmetre zero, de producció local. Llavors, jo m'espero més també el segon, però aniré a comprar. Sí, no, vull dir que, però de fet, quan dius model industrial, de fet, Cardedeu indústria ja en té poca, potser en aquest sentit ens anem més, ni que sigui per terme municipal, i per terme municipal, potser ens aniríem més en el Baix Montseny, en aquest sentit, que no pas cap al sud de la comarca. No, però també aquí el fet que es plantegi aquesta possibilitat planteja dos temes més. Un és el fet de la reducció d'administracions públiques, i dos, el fet d'un nucli com Cardedeu, que són més de 17.000 habitants, ja està servint
una mica com a cap de minicomarca amb la qual atreu doncs, població escolar, serveis sanitaris, comerç de, doncs, del Vilamajor, de les urbanitzacions, també d'alguna de les urbanitzacions que estan nominalment dins del terme de Llinars, aquest tipus de coses. Que això com veieu que evoluciona? Com veieu, com ens afecta això als contribuents del municipi, diguéssim? Ningú té opinió sobre això? Vull dir, el fet... Ja, ara penso en coses del tipus, les places dels casals d'estiu que ocupen ciutadans contribuents d'altres municipis i aparentment poden arribar a desplaçar gent del que paga els seus impostos aquí, que això és una cosa que cada any surt, cada any es parla al començament dels cursos escolars, al final dels cursos escolars quan comencen les vacances, aquest tipus de coses. Aquests són els més visibles. Aquí, Cardedeu, el que pesa és que hi ha una mala ordenació urbanística feta des de fa molts anys, i especialment pels pobles veïns. No és per posar-nos la medalla, però especialment pels pobles veïns que ho han nodrit tot el territori d'urbanitzacions a tocar de Cardedeu i lluny dels altres, que són gent que fa vida a Cardedeu sense aportar-hi cap mena d'impost i per tant volen tants o més serveis doncs, que els habitants de Cardedeu i ells, doncs, òbviament, doncs, fan vida a Cardedeu, se'ls senten tant seu com molts altres, però això costa i acaba tinguent un cost. I clar, això resoldre a nivell d'ordenació de comarca ja... Pot ajudar-hi perquè pot haver-hi més d'això. No? Jo abans em referia més a una millor ordenació de serveis propis de les administracions, inclús no reducció d'administracions, sinó a una millor ordenació perquè sí, que hi ha serveis que seran més eficients si els dones d'una forma supramunicipal en un territori doncs, on pots arribar-hi doncs, millor per proximitat o perquè sí. Perquè... Cosa que ens portaria a plantejar-nos perquè no s'ha fet així fins ara, diguéssim. No? Clar, perquè no s'ha fet així fins ara, perquè l'administració local s'ha organitzat així, s'ha organitzat a base de municipis, com a molt comarques, en aquest tens un Consell Comarcal que ha fet doncs, potser sí algunes coses de gestió de residus, gestió, que no recollida ni serveis de neteja ni d'això, i especialment de serveis socials de caire complicat. O sigui, estem parlant de serveis socials, que això és, per sort s'ha portat des del servei comarcal, perquè és una qüestió doncs, que bueno, quan se li ha d'anar a una família d'alguna manera, perquè els serveis socials diuen que se li ha de retirar una custòdia, doncs això fer-ho des d'un ajuntament tindria molts problemes. Jo recordo que això és una de les coses que es feia des del Consell Comarcal. Altres temes també supramunicipals, de possibles connexions viàries entre dos municipis propers, aquestes qüestions, i a més a més s'ha fet molt bé el Consell Comarcal del Vallès Oriental, jo crec que porta molts anys treballant molt bé tots aquests tipus de serveis, però no en té més, per tant aquí no s'hi ha optimitzat. I la resta és ja una qüestió si de mala ordenació del territori històrica, d'urbanitzacions, que ja no haurien d'haver existit, és un mal d'això, llavors no, això no hagués provocat que cadascú creixés amb el seu model municipal, si la teva administració local, que realment regulava això, i s'encarregava després de donar aquests serveis era l'Ajuntament, i per tant ballava per ell amb el seu creixement i amb la seva capacitat de donar serveis. Bé, si això es mancomuna, igual no s'apartirà més també aquests costos i aquestes càrregues, no? Perquè llavors, si d'alguna manera ara que tot el municipi de Cardedeu s'ho carrega més per la proximitat aquesta de les, això que dius, de les urbanitzacions, si ara també queda mancomunat tot més i més d'alguna manera repartit, a la força els tocarà pagar-ho entre tots més. Clar, no? Per això deia que amb una mida de comarca o de subcomarca més ben acotada, el que podria ser un Vallès, amb un Mollet, un Granollers i tres o quatre o cinc pobles més de la mida de Cardedeu, això es fa molt més difícil. En canvi, amb una comarca més acotadeta, regular això i mancomunar-ho i mancomunar aquests serveis pot ser més fàcil. La pregunta del milió és, els hi arrebataríem el cap de la subcomarca a Sant Celoni, no? Aquí, home, podria haver-hi un problema de bicefàlia. O aniríem a Sant Celoni a fer tràmits, o diríem sí, entrem, però nosaltres serem el cap de la subcomarca. Si posem, anem a totes, no? Home, ara tenim pocs més, però tenim més habitants que Sant Celoni. Sí, no sé si això vol dir alguna cosa o no. Hi ha un altre tema que m'agradaria plantejar i és que va fent passes el projecte per la construcció d'un supermercat de la cadena Mercadona i d'una benzinera de BP, de British Petroleum, al barri del Poble Sec. I, de fet, aquests dies s'ha aprovat el projecte de construcció d'una rotonda, projecte inicial, però va avançant, d'una rotonda entre el carrer Isaac Albéniz i la carretera de Dosrius. Com us sembla que poden afectar aquestes instal·lacions noves per una banda, els veïns de la vila i molt especialment els del barri, els del Poble Sec, i per altra banda, els comerços que existeixen al poble. Qui té alguna cosa?
Bueno, aquí em sembla que, però com que abans hem començat el debat, intentarem, fora de micro, ara intentarem repetir una mica, no?, el que dèiem. Jo no tinc gaire clar, jo no soc dels que dirà que això perjudicarà segur el comerç local, però tampoc sé si perjudicarà o no perjudicarà, no ho sé. El cas del Mercadona, jo seguiré anar comprant en el comerç local que vaig a comprar actualment. El que sí pot afectar, si jo per pas, perquè per anar a treballar doncs passo molt sovint per aquella carretera, per la carretera dels Rius, i potser em vagi bé parar-me al Mercadona a comprar el que ara compro en un altre supermercat. No veig massa que realment el comerç local pugui quedar molt afectat. Jo, és que s'han vist molts casos també històricament i no només a Cardedeu sinó a altres llocs, que s'ha instal·lat una gran superfície, s'ha instal·lat un gran centre comercial, i llavors els botiguers del poble en qüestió sempre han sortit a protestar i a dir que això serà la seva ruïna, i a l'hora de la veritat no ha sigut tant, i això hi ha molts casos. Però tampoc posaré la mà al foc de que sigui així. El que està clar és que si Mercadona aposta per posar un supermercat en allà, segur que això ho tenen estudiat i segur que ells consideren que allà tindran mercat. Malgrat que n'hi ha un a la sortida de Llinars cap a Sant Celoni, sí. Un altre a les Franqueses i dos més a Granollers. Sí, sí. No ho sé. És molt, jo crec que això és pràcticament impossible saber el futur. Txela? En el meu cas jo he de dir que no m'agrada. No m'agrada, i a més, a veure, em sembla molt bé, hem de dir que Mercadona és una de les empreses espanyoles que està tinguent més expansió, per tant tenen un model que saben perfectament que funciona. I saben que on entra es borren el que és el mercat minorista que no és especialitzat. És a dir, no aniran a matxacar la botiga d'embotits artesans o la botiga que té les marmelades no sé què, però a la que és un petit supermercat, que en molts casos aquests petits supermercats són franquícies d'un gran supermercat, per tant és un negoci particular del senyor que té, penso en el barri del Poble Sec mateix, que hi ha un parell de botiguetes d'aquestes que no són especialistes, fins i tot les fleques se'ls menjarà. I el tema del Mercadona, jo quan penso en els Mercadones no penso els de dintre Granollers, jo penso el de les Franqueses i el de dinar, el que pots anar allà i pots aparcar. Tens aparcament per 200 places i això et matxaca el comerç local. Clar que dit això, el sol surt per tothom i tothom s'ha d'espavilar, però realment hi ha necessitat. Llavors, deixeu-me ser una mica dolenta. Segurament l'Ajuntament està fent aquí una reordenació, cobrarà uns impostos, tindrà uns ingressos que, tal com estan les arques municipals a qualsevol lloc, li deuen anar fantàsticament, i després que agafaran una part i diran no, nosaltres al comerç local posarem unes pilones, Cardedeu és comerç... No sé, ho trobo una mica hipòcrita, la veritat. No, a mi no m'agrada, personalment. Jo no és que ja en tingui massa aquest tema de Mercadones, però sí que és veritat, la dia vaig sentir, em sembla que era RAC1, que Mercadona, com deies tu, és una empresa amb expansió i que en lloc d'expandir-se a l'estranger havien decidit expandir-se aquí, no? I d'alguna manera a mi em va semblar una opció bona, no? Perquè també és veritat que jo sé que sempre es diu que hi ha llocs de treball, i és veritat, no? Es crea una riquesa paral·lela també. Jo també estic una mica amb el Pep, que no sé si això traurà tant o serà en el cas de la Mercadona, ja dic, potser tu has dit coses que potser sí que són més específiques, no? Però jo seguiré decidint si compro allà o compro una altra banda, no? I el d'això minorista no sé si té tanta... si perillarà tant, perquè d'alguna manera la proximitat també compta amb això, no? Vull dir, segurament això ells ho tenen estudiat i penso que s'ha de valorar també aquest fet que una empresa així, jo no soc partidari dels grans superfícies per sistema, però vull dir que penso que una empresa que decideixi fer això també s'ha de tenir en compte com una cosa positiva, això, no? Que en lloc d'expandir-se fora, que decideixi expandir-se en el país, no? I d'alguna manera també crea riquesa en el país i crea llocs de treball, no ho sé. Tampoc s'ho tingui molt clar, però vull dir, no sé si a vegades, penso que les tendències de comprar, la gent segueixen sent les mateixes, tant si d'això com si no, perquè, i si no, clar, com que hi ha lliure comerç, la gent munta la vida. A l'entorn de crisi actual el preu val molt i Mercadona ho ha sabut fer molt bé. Tenen una marca blanca de molta qualitat a molt bon preu.
I això matarà petit comerç que no està especialitzat o que no té un nitxo de mercat. Per això s'expandeixen. I sí, clar que crearan. Què crearan? 40 llocs de treball? I quantes fleques hauran d'acabar? A lo millor haguessin tancat igualment i l'únic que farà el Mercadona és precipitar el tancament de les botigues que no han anat avançant i no s'han anat posant, anant a buscar un nucli. Però jo penso que sí, molta gent, a Cardedeu ens mobilitzem amb cotxe per anar a escola i tal. Un cop deixo el nen a l'escola, tu un quilòmetre més avall, tinc per aparcar i faig allà la gran carregada de 15 dies, ja no aniré a comprar la llauna de tomàquet que em faltava a la botiga del costat. Molta gent, potser joves, mares amb nens, o gent, no sé, i no hi veig la necessitat, tinguent un Mercadona 5 quilòmetres a nord i sud. N'hi ha molts de supermercats. Sí, i torno a esclar, aquestes coses, com que no sé veure-les, jo no sé veure-les en conjunt de què pot passar, jo sé que penso que és el que jo faré com a consumidor. I repeteixo, dir, jo al Mercadona aquest hi aniré de la mateixa manera, en comptes d'anar a comprar com puc anar ara per dir un altre supermercat de Cardedeu, el Sorli, doncs igual em anirà més bé pel meu trajecte per al Mercadona. Però si jo vull anar a comprar a Can Bas, seguiré anant a comprar a Can Bas o a Can Clos o a la botiga aquesta. És a dir, botigues generalistes, és a dir, com tu has dit, les botigues més especialitzades, com poden ser aquestes que acabo d'anomenar, jo crec que no els hi traurà. No. I botigues més generalistes, petites, no sé si n'hi ha gaires a Cardedeu ja en aquests moments, no ho sé. No ho sé. Sí, que algun dia. Clar, però repeteixo, sense, jo amb això dels grans superfícies, jo sempre m'havien explicat gent amiga meva de Mataró, ja parlem de fa molts anys, quan es va instal·lar el Prica, no? El Prica Cabrera. És a dir, què va passar? Doncs que els botigues de Mataró es van posar com una moto que no volien el Prica a Mataró, que no volien el Prica a Mataró. I Prica què va fer? Es va posar Cabrera al costat. Ja, però estava molt més lluny. Aquí deixaràs el nen a l'escola a les Aigües i en 5 minuts vas a buscar el pa, les fleques d'allà. El petit, hi ha un petit supermercat que fa cantonada. I si els hi posen la gasolinera allà al costat, bueno, a sobre vendran pa 24 hores i els entrepans i quieres naranjas i te venen de tot allà a la gasolinera. Això és a dir que la nostra intenció és que avui vingués, estigués en aquesta taula el president de l'Associació de Veïns del Poble Sec, però com que és farmacèutic té guàrdia i no ha pogut venir. Aquest és un tipus de comerç que, per cert, no està afectat en principi per les grans superfícies. En canvi, sí que sembla que està afectat. Està afectat i molt, perquè penseu que la secció de parafarmàcia del Mercadona està matxacant a molts productes de marca de cosmètica. I les farmàcies, desgraciadament, per la situació que estem, la parafarmàcia és el marge que els hi queda. Les farmàcies ara tenen, sembla que avui venia cap aquí sentint una cosa, que és que les farmàcies tenen una situació econòmica fotuda perquè el govern els hi deu diners dels medicaments. Deies, Joan, perdona? Sí, jo volia fer un parell de comentaris. Està clar que això són posicionaments, no? El de la Txela i l'altre posicionament potser que diu, bueno, això genera treball i tal. Jo, òbviament, com a línia o com a estratègia a seguir, doncs coincideixo més amb la Txela, en el sentit que, clar, aquestes opcions que això és treball, en una economia de serveis, aquest treball o està aquí o està en un altre lloc, perquè aquest servei el necessitem tots, no? Per tant, no hi crec tant en això. El que a partir d'aquí sí que una mica la reflexió de la voluntat política. Aquí no pots dir, és que Cardedeu permet això, no? Escolta'm, aquí hi ha un pla d'ordenació urbanística, hi ha una llei de comerç, i una mica el que també hauríem de ser tots conscients de dir, on està el límit? Perquè potser si aquest sector no hagués permès aquest límit de metres quadrats de superfície, potser el Mercadona el tindríem ja fa 2 anys, que si de Cardedeu no tinc cap altra opció que anar a buscar uns baixos, igual que van anar a buscar el seu dia, crec que és el consum, no? I uns grans baixos en aquella zona, i s'hagués posat en aquells baixos, i tindríem el Mercadona allà posat, i tindríem la mateixa discussió, i no seria tant una qüestió que el polític de torn o l'Ajuntament de torn pugui dir tu vas aquí i tu no vas aquí, perquè acotar això, reglamentar això, regular això és molt difícil, en el sentit que tu tens les teves eines del planejament urbanístic, que no sé si en aquest cas s'ha fet algun tracte especial amb alguna modificació del planejament, que l'Albert ens enviava avui, perquè hi càpiguen més metres o no, jo no ho sé realment, jo sé que això estava regulat amb l'últim punt, i que precisament no afavoria això. Hi havia també una llei de comerç que va fer el govern tripartit i que també limitava aquest tipus de grans superfícies, i que amb el darrer govern es va anar a prestar a canviar-la, perquè també era una cosa que amb la crisi s'havia de donar aquest tipus de facilitats, jo crec que de manera errònia. Però Mercadona
d'alguna manera o altra, de 700 metres, de 500 metres, de 350 metres o de 800 metres quadrats a Cardedeu, una hora o altra n'hi hauria algun, això està claríssim, el que passa que es pot regular d'una manera o d'una altra, però és una qüestió de posar el límit de grans superfícies. En aquest sentit, el que s'ha de fer, si es vol l'altre model de comerç, i amb això sí que estic molt d'acord, és en promocionar al màxim l'altre model de comerç, el model de qualitat, el model de proximitat, el model de valor afegit, en tots els sentits, facilitant des de la millora doncs, dels espais, facilitant que es faci xarxa, facilitant que hi hagin realment eixos comercials, facilitant la senyalització, col·laborant amb els comerços, més enllà de posar doncs, uns tòtems on posi Cardedeu és comerç, bueno, Cardedeu és comerç, però de quin tipus, de quin model. I això és el que realment ajuda, perquè a Granollers s'ha doncs, fet un gran centre comercial amb comerç també de proximitat, hi ha altres municipis doncs, també que aprofiten el seu valor afegit de poble amb tradició, de poble amb uns productes de qualitat que venen d'allà mateix o de la comarca, i ho posen en valor i d'alguna manera ho promouen allò i no deixen d'haver-hi mercadones al voltant, dels metros que siguin, però no els hi competeix perquè han realment promocionat allò. Per tant, jo aquí sí que jo crec que cada mercadona n'hi ha aquí i serà aquest, doncs, però n'hi hagués hagut alguna a Cardedeu algun dia, però és per l'altre lloc per on s'ha d'anar a apretar perquè realment doncs, a Cardedeu és un comerç actiu i nostre. Aquí llavors s'hauria de veure exactament és dir, qui són els representants dels botiguers en aquests moments a Cardedeu, que hi ha una unió de botiguers. No estic massa al cas, però des de fora i sense conèixer-ho, dona la sensació que contínuament que hi ha molta col·laboració, almenys hi ha molt diàleg entre Ajuntament i Unió de Botiguers, que no sé si és ben bé així, però és la sensació que dona. Per tant, aquí també el que hauria de dir bastant és l'Unió de Botiguers. Però no tant de dir, a mi és que les protestes, m'ha arribat un punt, potser ja és perquè ja em començo a fer una mica grat, doncs que em cansen, no sé que siguin coses... I llavors jo sempre intento ser, doncs bé, què haig de fer jo? Haig de ser positiu, anem a positivar. Davant d'una situació, la Unió de Botiguers què pot fer amb això? No? És a dir, la Unió de Botiguers, conjuntament amb l'Ajuntament, què pot fer per promocionar el comerç local? També estic d'acord, no vull dir pas que... perquè no m'ho posi, diguem-ne, que es posi el Mercadona. Evidentment, a mi m'agrada el comerç local, i vaig a comprar en el comerç local i en el petit botiguer. Però aleshores, com a Unió de Botiguers, què es pot fer? No? Jo sé que intenten fer coses, però clar, suposo que també la situació també és difícil. De fet, l'Ajuntament en aquests moments està impulsant fortament els comerços que estan, com a mínim, els que estan dins del mercat municipal. Vull dir que estan intentant llogar les parades que estan buides i ajudar les que ja tenen activitat. Això és una part del petit del comerç local. Sí, sí. Bé, jo us agraeixo molt les vostres aportacions. Hem arribat al final del temps que teníem disponible. Agraeixo molt, insisteixo, als tertulians la participació i als espectadors agraeixo la seva atenció. Us recordo dues coses. Una, que podreu veure d'aquí uns dies aquesta emissió al canal de YouTube de la tele. I una segona cosa, que és que aquesta televisió funciona bàsicament amb les aportacions dels socis i que si encara no sou socis de Televisió Cardedeu podeu fer-ho trucant al 938461502 o bé a la web de la tele www.rtbc.cat. Ara us deixem amb l'emissió d'un reportatge sobre el Museu Arxiu Tomàs Balvei i després d'això emetrem també un nou capítol de la sèrie d'Arxiu Batalletes. Moltes gràcies i bona nit.